Gerard. Bé, jo sé que és tard, però tenim dues preguntes que volem exposar així d'una forma, vull dir, no succinta. Pel que hem pogut veure en aquestes últimes setmanes, s'està creant una figura de representació dels veïns a l'urbanització Boscos de Montnegre, una figura que segurament s'anomenarà, i dic segurament s'anomenarà perquè crec que encara no està oficialitzada, Junta de Cooperació. És una paraula que hem sentit en diverses ocasions i es crea de forma paral·lela a un moment en què la Junta de l'Associació de Veïns ha estat renovada. Això passa en un moment en el que estan aflorant, o això és el que hem pogut veure nosaltres, alguns malestars i peticions que requeriran una interlocució fluida entre els veïns i l'Ajuntament. Hi ha un debat obert sobre una proposta d'alternativa a la canalització de la depuració d'aigües pel tractament de les aigües residuals. És una alternativa que hem rebut tots els equips de govern i que té un impacte bastant gran en la vida dels veïns perquè la diferència en el cost és molt important, per tant està sobre la taula i se n'haurà de parlar. I això s'hi sumen altres qüestions que ens han comentat que els veïns tenen intenció de posar sobre la taula. El manteniment de les franges perimetrals, que sembla que actualment les assumeixen els veïns a través d'un pagament que és lineal i no per coeficient, com sembla que marca la llei. La manca de manteniment d'alguns espais que l'Ajuntament va annexionar quan es va dissoldre l'anterior Junta de Compensació i que tenen una qualificació de zona verda o parcel·la de zona verda i que per tant l'Ajuntament li pertoca el manteniment i sembla ser que no està sent així. En resum, som conscients que les urbanitzacions, sobretot les que no estan plenament recepcionades, la seva gestió és molt complexa i en som perfectament conscients d'això. Però són veïns que voten, són veïns que paguen l'IBI i que a més històricament han assumit moltes inversions i no només això, sinó que tenen clar que les han d'assumir, és a dir, no estan demanant cap privilegi. Vull dir, en el seu moment van assumir derrames per carreteres, dipòsits i estructures de tesoreria, enllumenat, que finalment va ser més car del que havia de ser i va portar un contenciós administratiu, etc. És a dir, com he dit, hi ha un malestar, o així és com ho percebem nosaltres, hi ha un tema molt gruixut per resoldre, que és el tractament de les aigües residuals, i per tant em sembla que entrem en una etapa de relació molt propera i directa amb els veïns. I la nostra pregunta és, quin serà l'interlocutor de l'equip de govern per afrontar totes aquestes qüestions? És a dir, entenem que fa poc s'ha renovat la Junta, hi ha la Junta de l'Associació de Veïns, hi ha aquesta Junta de Cooperació. En l'anterior assemblea hi havia la voluntat de mantenir aquests dos espais de representativitat i llavors la nostra pregunta és com resoldreu això de cara a discutir amb els veïns aquestes propostes que hi ha sobre la taula.